Good night, everyone. Lie with me now. Under lemon tree skies. Show me the shy, slow smile you keep hidden by warm brown eyes. شو اسمك عمو؟ شو وين ابوك؟ وين؟ Catch the sweet powder of lips just barely apart. شنو متريقة متغدية متعشية؟ احكي Se están dejando en las puertas, en las fronteras a gente que está buscando paz, que huyen de la guerra, no huyen porque les da la gana, se levantan y me quiero ir, no. Están huyendo de la guerra, están huyendo de la pobreza y están huyendo de la muerte y nosotros les cerramos las puertas. Es veu perfectament, perquè a més han quedat allà, tot de fronteres de filferros, amb plenes de cotxilles que qualsevol persona que s'hi volgués agafar queda totalment dessagnada. Que aquest problema sembla que s'hagi solucionat, que hagi desaparegut perquè ha sortit dels informatius, però la veritat és que la situació és la mateixa, vull dir, continuen estant allí. No és el caos de quan hi vam estar, perquè allò era el moment que era un caos total, però la situació en el fons és la mateixa. Estan allí, no poden ni pujar ni baixar, no poden tornar a casa seva i per tant estan en una situació que estan en un limbo i que d'allà no surten. La paraula refugiada ha acabat tenint connotacions quasi negatives, quasi que s'està a la part de persona immigrada, no? I que tots ens podem convertir demà en persones refugiades. O crisi dels refugiats, que hem lluitat molt perquè no s'utilitzi la paraula crisi dels refugiats perquè no és una crisi seva, és una crisi nostra, és una crisi del refugi a Europa perquè el refugi és un dret universal que està a la Carta de les Nacions Unides, està a la Carta dels Drets Humans, està recollit a l'Estatut dels Refugiats de Ginebra y se está incumpliendo. Se olvidan fácilmente de que un día nosotros también hemos sido refugiados, que hemos ido a buscar trabajo a otros países y no nos han acogido, porque ahora no se está acogiendo a nadie. El problema que tu detectaves era el problema anímic i de la dignitat, o sigui, ells se veien que havien perdut la dignitat. Intentaria citar una frase del Che Guevara que m'està venint ara, no? Que diu que siguem capaços, no? De sentir qualsevol injustícia comesa contra qualsevol persona en qualsevol part del món i penso que aquesta ha de ser la nostra primícia. El que fas allí, el que veus, el que passa, el que et transmeten la gent, és evident que et toca, vull dir, i et canvia totalment la teva manera de pensar, la teva escala de valors, és tot. O sigui, a la gent que està allà se'ls fa superdur tornar veure la realitat d'aquí. O sigui, s'estan com despedint de gent contínuament. Espanya no va complir i són aquests 2.000 que han arribat contra els 17.000 que havien d'haver arribat. Espanya s'havia compromès a acollir, són 17.337 persones. Cada entrada ja ens semblava una xifra miserable perquè ens preguntàvem què passa amb la 17.338. La deixem tancada en un camp de refugiats. 17.000 persones és ni un 20% de la gent que cap al Camp Nou. Hi ha 3 generacions. La de gent que poden tindre, poso-li 40-50 anys, que per aquesta gent ja és una edat alta, vull dir, la supervivència no és com aquí, és una persona als 50 anys i és quasi un anciano. Després estan els que tenen entre 20 i 30 anys, que és la segona generació, i després hi ha els que són crios ara, que tenen 5 anys. Són 3 generacions que es perdran. No estamos ayudando a que se integren, no estamos haciendo nada, lo único que estamos haciendo es rechazarles de una manera u otra, poniendo leyes o caras. Perquè jo marxo, jo torno als meus privilegis, però la gent es queda aquí exactament igual com quan vaig arribar. O sigui, ells esperen que, ja que vas a fer voluntariat, que hi tornis. I era com dir-los, sí, som tots molt solidaris, hem sortit al carrer, però aquí us quedeu. Qualsevol persona que ens vingui de fora pobra és que no l'acceptem, no la volem acceptar de cap manera. Des que havien sortit de la seva zona de guerra, havien tingut que tractar amb màfies per creuar el Mediterrani. Havien tingut que pagar màfies perquè els pugessin cap a Europa. La policia que els havia aturat a les diferents fronteres dels diferents països els havia tractat de qualsevol manera. És dir, no sabien ni se n'en recordaven que era un tracte de persones
civilitzades. Penso que hem de fer un acte senzill de sensibilització, de solidaritat, de posar-nos en les sabates de l'altra persona. A vegades ens imaginem que els refugiats eren pobres, doncs no tenien res de pobres, eren gent com nosaltres. Allí jo vaig trobar metges, un matemàtic, professors universitaris que estaven en una tenda d'aquestes d'Hamburg. La part bona és que s'ha ofert molta gent al programa, la part dolenta, com que hi ha molt poca gent amb l'estatus de refugiat, a molt poca gent se li aplica. Llavors, clar, hi ha molts voluntaris per portar a terme, 4 persones per un refugiat, on és un nombre que està molt bé, i igual hi hauria un problema en el moment que faltessin voluntaris. O igual seria bo perquè voldria dir que s'haguessin donat més estatus de refugiat, és una mica... I no només els governs, també la gent, som còmplices de que la gent d'altres països hagi de marxar al seu país, però a vegades és per un conflicte bèl·lic, però a vegades és per al canvi climàtic, a vegades és per persecució ideològica. Un país que visqui d'esquena a una situació internacionalitzada i globalitzada com és el món de les injustícies, això no pot ser, això hem de fer un clam al cel, no? Quasi, per dir no pot ser. És l'Europa fortalesa que no només manté les seves fronteres, sinó que ara està fent una cosa que és externalitzar les seves fronteres. Això vol dir que en lloc de posar-me la frontera a Grècia, la poso a Turquia. من تركيا لليونان كانت هي رحلة الموت بكل معنى الكلمة، رحلة البحر اللي ماتوا فيه آلاف. Turquia va bloquejar amb els acords que els donen mils de milions perquè facin de camp de refugiats als turcs, i ens van quedar milers de persones a Itàlia. Per tant, per això els governs són ultracòmplices de tot el que està passant, però també la ciutadania. En el moment en què tu tens els diners en un banc o en el moment en què tu te'n vas a comprar una roba a l'H&M que saps que està fabricada per un preu que no és el just per la persona que l'està fabricant. La guerra de Síria és una guerra que té a veure amb el petroli, té a veure amb el gas natural, no? La guerra del Congo té a veure amb el coltan, que és els mòbils que estem utilitzant cada dia, i això està provocant milions i milions de persones en busca de refugi. Per què? Podem utilitzar un cotxe de petroli, perquè podem engegar les nostres cuines en gas i perquè puguem utilitzar els nostres mòbils. No podem dir que això no ens toca, perquè ens toca de ple, no? El problema més greu és que d'aquí 15 anys, què fas amb aquesta gent? Amb què hauran pujat? Amb quines expectatives? Cap ni una. Han vivido muchas cosas, tienen, no sé, la capacidad de sonreír a pesar de todo lo mal que lo han pasado. I mentre nosaltres fem la mentoria, pot ser que el dia de demà li diguin no, ara no ets refugiat, i has de marxar. Y si no encuentran aquí, se van más allá. Y si más allá no se encuentra, estoy segura que habrá otro más allá. Què els hi queda? Només 2 opcions, o delinqüents o jihadistes. Y a las personas que quieren seguir siendo ciegos, por mucho que les abras los ojos, van a seguir siendo ciegos. Senyors de la Unió Europea, em sembla un error la política que estan fent de refugi perquè va contra els seus propis interessos, a part d'altres raons humanitàries. Le diría que se baje de la nube, que quite la vergüenza ley de extranjería, que abra las puertas a los refugiados y a los inmigrantes, que hay dinero para pensiones, que hay dinero para los de casa y para los de fuera de casa. Penso que les ONGs sí que som una miqueta il·luses, això és cert. Estem cobrint forats, entre cometes, del que no estan fent els propis governs. O sigui, els governs tenen unes polítiques d'injustícia social que d'alguna manera les estem cobrint les diferents ONGs, però sí que tenim una funció social, tot i que sempre he pensat que les ONGs s'han de basar en la igualtat, en la justícia social, en coherència, en ètica i en valors. A una persona que creu que és necessari anar a un camp de refugiats, li diria que aquesta gent que està allà necessita algú, o sigui, necessita gent que estigui darrere d'ella i que li faciliti totes aquestes coses que no pot fer per si soles. Els que diuen que primer a casa, primer a tot els hi preguntaria què és casa i què vol dir casa, i quan m'ho expliquin després els intentaria explicar que hi ha molta gent que no té casa, que segurament aquesta gent que es queixa de que hi haurà gent que ens vindrà a treure els recursos va molt equivocat d'enemic, que els que ens treuen els recursos són uns altres i que aquests sí que tenen bastants diners. Crec que algú que considera que els refugiats són un problema és algú que no s'ha posat mai en la pell de qui ve aquí com a refugiat o com a immigrant. Penses, que el que faré jo, i això també m'ha passat a mi, el que faré jo no servirà per a res, perquè no canviarà res, però
el moviment de cada un, l'aportació de cada un, al final sí que mou i canvia la societat. Tearing me apart. And I dreamed I was saying goodbye to my child.